Saps quins van ser els resultats de les eleccions municipals? Sí, va guanyar Convergència, després crec que va quedar segon, bueno, empatat CUP, PSC, i Esquerra va baixar, i en saca el PP va pujar un escó, no? Va guanyar la Calamanda Vila amb 6 regidors, em sembla. Hi ha 4 al PSC, 2 la CUP, 2 al PP, sembla que una Iniciativa per Catalunya. Sé que guanya la Calamanda Vila, que té 6 regidors i que necessitarà poder pactar amb algú altre per poder governar tranquil·lament. Llavors, estàs també satisfet amb els resultats? Bueno, és el que hi ha, no gaire, la veritat. No, crec que amb el tema aquest del que tot ha passat al 15M, tots els indignats i tal, el que m'esperava era una gran davallada i ha estat bastant lleugera. Opino malament dels polítics, tinc mal concepte de tots. Home, almenys que tingués una mica de coherència, això sí, però no sabem ben bé com anirà. A veure ells com s'entenen entre ells i a veure com acaba. Haurem d'estar esperant a veure com queda la cosa. Bé, no sé, a nivell municipal, els pactes... Tampoc hi ha gaire ideologia pel mig. No sé, suposo que Convergència ha guanyat i potser hauria de governar, no?, per majoria. S'hauria de veure. És complicat, perquè penso que hi ha pactes que poden ser contra natura, però bueno, m'imagino que Calamanda intentarà governar en minoria amb pactes concrets amb unes altres forces polítiques de l'Ajuntament.